Bon migdia, moltes gràcies per quedar-vos a tots aquí i també la gent que ens segueix des de fora amb aquesta segona part de la jornada Diversitat, Ciutadania i Projecte Europeu. Primer vull agrair a la Fundació IRLA per haver-me convidat a moderar aquesta taula rodona, que servirà una mica per reflexionar sobre si hi ha o hi podria haver un projecte europeu que entengui la diversitat europea i la migrant que arriba. Reflexionaran aquestes persones que teniu a la taula, que algunes ja les coneixeu perquè han parlat abans i d'altres no, però jo us les torno a presentar. Tenim el Peter Kraus, que és professor de Ciència Política de la Universitat d'Augsburg. Tenim la Núria Franco Guillem, que és investigadora postdoctoral del Centre de Governance and Public Policy de la Universitat de Griffith. Tenim la Catherine Chardès, que espero que ho hagi dit bé, investigadora del Centre de Recerques Internacionals de París. I tenim l'Oriol Amorós, que és secretari d'Igualtat, Migracions i Ciutadania de la Generalitat de Catalunya. Abans de fer les preguntes que obriran aquesta taula rodona, sí que m'agradaria fer un petit marc per contextualitzar-les i dir-vos que, per marcar una mica, la Unió Europea no té una política migratòria comuna, una política d'acollida comuna. El que sí que té és que diferents estats han optat per diversos models d'integració d'aquesta immigració que venia, un model més multicultural com el que pot tenir Holanda, un model més d'assimilació com el que té França, un model més de separació d'Alemanya, que entén que els immigrants estan allà només per un temps circumstancial i que no acabaran integrant-se com ells. Cap d'aquests models ha aconseguit implantar-se a nivell europeu, potser perquè els propis estats tenen objectius diferents entre ells, però sí que han arribat a un acord, tenen uns interessos comuns amb el que ells han anomenat amb aquesta etiqueta d'immigració il·legal. I és aquesta política que hem vist els resultats des de sempre, però especialment els últims anys amb la crisi dels refugiats, no? Aquestes fronteres cada vegada que estan més lluny d'Europa per controlar-ho, i això ja podem dir que ni ha estat útil ni serveix de res ni per ajudar aquesta gent que està venint, ni per ajudar els propis països, perquè molts són immigrants polítics i econòmics, ni evidentment per crear de cara a la ciutadania europea, per contribuir a l'acollida i per contribuir a la integració d'aquesta gent, perquè com hem vist, a molts països l'extrema dreta està pujant a cada comissió electoral. A partir d'aquest marc, a mi m'agradaria llançar-vos una sèrie de preguntes que faré seguides, però que cadascú de vosaltres pot recollir com millor li sembli. M'agradaria plantejar-vos cap on creieu que hauria d'anar la política migratòria a la Unió Europea, quina hauria de ser i qui l'hauria de comandar, i també molt important en el nostre cas, no? Quin és el paper que haurien de tenir les nacions sense estat, com Catalunya a l'hora d'idear i d'implementar la política migratòria al continent, què podem aportar des d'aquí. I també volia plantejar-vos quin model i quin projecte veieu viable a la Unió Europea. Podria ser un melting pot com els Estats Units o penseu que seria millor un altre exemple? Més o menys tindrem entre 5 i 10 minuts cada ponent per parlar i a partir d'aquí, si tenim temps, hi haurà contrarèpliques entre les persones ponents i després sí que obrirem el debat perquè volem escoltar-vos a vosaltres també. Si us sembla, comencem per la Catherine. Okay. So thank you very much for the invitation. I'm really glad to be here and to speak about this timely subject. So I'm sorry I will add linguistic diversity to our roundtable as I will be speaking in English. And to be honest, I don't speak Catalan, and I feel a little bit like an immigrant here, so I will try to do my best. Thank you. Thank you for the welcoming, and so I can also thank you the translation for the beginning of the day. So I'm working in political science, and I will speak a little bit shortly because we don't have so many time. About my research or maybe my findings related to the question that were asked. Just to know, my PhD was in Flanders, Quebec and Brussels. I was studying policies about integration, immigrant integration, and especially the political discourse from elites about how they conceive integration, what is important for immigrants to join the political community,
So in three cases. There were a lot of questions, so I will focus on a couple of them. The questions were all about migration policies. And yes, I said that's timely because with migration policies or migration flows, let's say that we had diversity in already diverse society, and sometimes even in here in Catalonia, but I'm from Belgium, so I know also a lot about Belgium, in divided society. So there are a lot of questions, as Peter said, about majority and minority, but also a question about scales. Just to begin, about migration policies, I think it's important to focus and maybe to distinguish two different moments, and we are not asking the same question with these two moments. The first one is really to ask question about immigration. And immigration policy, it's about who can enter in the country, what are the conditions for the stay, it's about border controls, also you can think about family reunification, asylum, economic migration. And today in Europe, so in European countries, when we speak about immigration, we have to take into account different level of regulation. We have to take into account first the international regulation. So there are international agreements, convention, you can think of a Geneva Convention, for example. But you have also, and that's really important related to immigration question, the European level, because a lot about immigration today and the majority of things is decided by the European Union. They are in charge of immigration policy today in Europe. And the national level has lost kind of sovereignty because he has delegated this question of immigration to the European level, and they have to apply the regulation that sometimes they do not fit maybe with their country or they do not agree. So you have this different level of regulation. The second question, so first we have immigration, but there is also a very second important question, that's integration. So afterwards, when the foreigners, they are in the country, and they can stay, they are legal, they have the right to stay, and they will stay in your country. And the big question is, what do we do with them? And today in Europe, there are a lot of discourse about integration. We speak about norms and values. We speak about citizenship. But they are legal residents. And what is really important to understand today, and that's maybe the challenge of the question, is that the levels of regulation with integration, they are not the same with that with the immigration question. Because with integration, what do we have as powers? We have the national states. So traditionally, integration policy, they are public policy, as they are done by the nation states. So that's why we spoke about philosophies of integration and the consequence on the national levels. A second level that was really interesting also in political science for a couple of years has been cities. That was really a different one, but the idea was that maybe with integration, we have more to deal with proximity. We have to see where people are really living, and the power in charge should be cities. And we saw also the map from Peter that we know that immigrants, they are more living in the cities. So that was a big question for a lot of cities. So we had the national level, the cities. But it's not so easy. Again, there is a lot of complexity. The first thing that I should ask is that it's right that in integration policy, Europe, she doesn't have formal competency. But it's not because European Union does not have competency that she didn't try to influence or to promote a certain model of integration. So there were a lot of initiatives about frameworks, integration frameworks. So how can we conceive an European way of integration to promote certain kinds of policies and even with money? So a big tool from Europe was to subsidizing special initiative in different. So we have the national, but we have an influence from the European Union also.
And the big question is, especially here, and that was one of the question, one of the question was about Catalonia and which role could stateless nation have in terms of designing policy related to immigration and integration. That's a second complexity. There are federal states, or let's say multinational states. Because when you have a multinational states, and we spoke about some examples, we spoke about the case of Scotland in the UK, but you can, we spoke about Catalonia, but we can also think about Flanders in Belgium. So in these countries, you have subnational entities, levels, they are federated entities, and they have received more and more power. They wanted to be implicated in this integration process. And sometimes even subnational entities, they are asking powers in immigration, so not just in integration processes, but also before the people come to choose their immigrants or to have different immigration policies. So why is it so important? I think that the meso level is a big part of the picture today and is really demanding and asking new challenges to this framework from the nation state or from the cities. We have to take into account the meso level. Why? Because first, and that's true for all the level, but integration has become a really sensitive subject with the far-right parties, with a lot of fears in political discourse, but also in public opinions, that integration is really sensitive. Also, what is interesting with integration is that you can see it as a tool to do something. Because immigration was regulated through the European Union and that nation states or even other entities have lost control about immigration, they invested a lot in integration policies to do to the public opinion, to the citizenry, we are doing something or we can do something different. So it's also why integration is so important today, is that countries have invested a lot in this kind of policies to act and to do something. And another challenge that maybe is really, no, it's really specific to multinational states where you have tensions, is that integration policy has become a way to oppose the central states. So you can promote a different kind of integration to differentiate yourself or to have an opportunity against the central states. So the meso level is using integration to say we do not have the same vision from the nation state. And that's, we can see it in Flanders, in Catalonia, in Scotland. In certain ways, it can be, we want to be less open, for example, but in other ways, you can also oppose the central state to say, we want to be more open, and we have another way, another project for society, for example. And yes, so that's why integration is so important, but there are a lot of difficulties emerging from the eruption of the meso level too. And so there are maybe more thought about who should be in charge. That was also a question. Sometimes, you know, you have to put yourself on the other side. I was saying to joke that I was an immigrant, but I'm not an immigrant because I know your system, I know the European framework, I know how it works. But if you are really on the other side, with all these level, European, national, meso level cities, if you put on the other side, you can really see that how it could be complex for newcomers and people coming to this country to understand the system, and sometimes they get lost in this. So we have also to understand the complexity that is coming, but from the other side. The second question is about mobility. So, you know, as an immigrant, you will change cities, then you will maybe change from regions, you will maybe also change country. So when people are designing integration policies, you have this idea that maybe the immigrants will come and stay in your region, but in fact, it's not so easy.
And for example, I was studying a lot in Quebec, and they have a lot of problem about what they call retention. So the idea is that even if they can choose immigrants, even if they invest in integration policies, a lot of immigrants, they are not staying in Quebec. They are choosing to leave after a year, 2 years, maybe whatever, but they are choosing to leave and to go to other provinces. So you have also to consider this thing, and I was also thinking to this example because now in Belgium we have 3 different integration policies with 2 different languages, and they are not the same programs, and they are not designing with the same requirements. So after that, what about mobility of immigrants? If I followed a course in Flanders, it would not be the same that in Wallonia or even in Brussels. So we have to think about mobility also. I have time? Okay, I will be really short. So as I said at the beginning, integration is not the same as immigration, and sometimes maybe to do something, some entities have used integration policies to in fact do immigration. So the idea was that if we have a very restrictive integration policy, we will discourage people from coming. So that was the case in some maybe countries, but again, it's not fair because immigration and integration, they are 2 specific problems. And the last one, but that's a really easy one, is that, as you all know, integration is a lot of reciprocity, and it's a whole and long process. We tend to focalize a lot on the arrival, with especially civic integration programs, so languages course, citizenship course, and we have done a lot about the first months of immigrants in the country, but what after that? And that was a colleague of mine that recently told me that, because I was describing integration policies in Belgium, and I was really focalizing on the first, so civic integration policies, and she said, but Catherine, you are exactly doing the same, also you are showing just a small way. You should also speak about unemployment policy or anti-discrimination policies, because you are too focusing on the immigrant sides, but you have also to speak about the society sides and maybe other policies that are not visible at the beginning. So my conclusion is that there are a lot of voices and levels, and thank you. Sí, us sembla, seguim amb el Peter. Intentaré no repetir el que ja ha estat dit, no? Per una banda, el que trobo molt important i el que aquí no hem mencionat quan parlem d'immigració, tenim la tendència a parlar només dels que venen de fora d'Europa, però de fet un fenomen també important a nivell quantitatiu és la migració intraeuropea, no? I només heu de tenir en compte que un element important del Brexit va ser la campanya dels partidaris del Brexit contra la immigració de Polònia, de Letònia, Lituània, d'aquests països que estava destrossant el teixit cultural i social de Gran Bretanya. No? O sigui, és un element important, ens agradi o no ens agradi. Hi ha l'element també dels pensionistes alemanys que se'n van a Mallorca perquè la cobertura mèdica allà és millor gairebé que a Alemanya, si ets pensionista normal. Hi ha una mobilitat connectada amb el turisme, també a Mallorca, la cultura així alemanya xunga del botellazo permanente, diríem, no? que d'alguna forma també està relacionada amb la mobilitat i la migració, i que hauríem de reflexionar també en el mateix sentit de que estem parlant de gent molt diferent, però hi ha encara de més diferent que són europeus, diguéssim. No? Això només com a toc d'atenció. A nosaltres mateixos, no? Si hem de diferenciar entre la migració intracomunitària i l'extracomunitària, que són elements importants. I això ho dic també perquè el que podem demanar als extracomunitaris, de fet, quan apliqueu la llei d'immigració aquí, l'apliqueu a un paquistaní, l'apliqueu a un venezolà, però a mi no la podríeu aplicar, perquè jo vindria aquí com a alemany, i si a mi no em rota aprendre el català és que no l'aprenc, no? Vull dir, simplement és així de fàcil. Hi ha tot un seguit de conseqüències connectades amb el factor de mobilitat intraeuropea
que en teoria és bona, no? Perquè volem tenir un mercat laboral que ens facilita enviar els fills a treballar a Alemanya quan aquí no tenen feina, etc. No, això és una cosa positiva, però aparentment el que sí que hi ha també és una mena de, com es diu, trade-off en català? No, no es pot dir, no? No és un dilema, és una cosa que per una banda perds i per l'altra guanyes. No, és inevitable, hi ha un trade-off, no? Ho enteneu, vaja, és igual. Hi ha un trade-off, evidentment, entre mobilitat i inclusió, no? O sigui, estic en un gran projecte de recerca transeuropeu sobre mobilitat i inclusió a una Europa multilingüe, i és evident, jo mateix, per exemple, vaig estar vivint, treballant com a acadèmic 6 anys a Helsinki, llavors també fas aquest trade-off, no? Jo aprenc, que ja comença, aprenc finès o aprenc suec, que Helsinki és una ciutat bilingüe, oficialment, o no aprenc res i ho faig tot en anglès, que és el més fàcil, no? perquè llavors redueixo els costos de la inclusió, no? Però acabo no incloent-me en la societat en la que visc i sóc molt mòbil, no? Que hi ha tot una capa, diguéssim, flotant de gent de molta pasta o de molt capital cultural que viu així arreu d'Europa i arreu del món. Això també és un factor que hem de tenir en compte perquè comporta costos de tota mena, començant amb el preu de l'habitatge. Això és trivial, però és molt important, no? O sigui, hi ha migració que realment necessita un altre tipus de regulació que la regulació que podem trobar a Santa Coloma de Gramenet o a altres llocs on hi ha bosses d'immigració pobra, entre cometes. O sigui, hem de diferenciar tan important és una com és l'altra. Llavors, si em demaneu fórmules ràpides així polítiques per aplicar, jo crec que és clar, quina hauria de ser una política migratòria bona, no? Doncs molt fàcil, una política migratòria bona hauria de ser la que redueixi els costos d'aquest trade-off, o sigui, que permeti per una banda la mobilitat i per l'altra banda la inclusió, no? I això què implica? Això què implica? I ara m'emporto, diguéssim, el partit cap a casa, com no hi ha àrbitre puc fer-ho, o potser em cridaràs l'atenció, però aquest trade-off es pot reduir tenint en compte justament el que jo he anomenat la complexitat diversa, perdó, la diversitat complexa, no? Que en lloc de sortir amb el model típic, no? El model ciutadano, és que tothom parli anglès i ens n'adonarem, no? Això és el que no funciona, això ens obre, això és la sortida neoliberal clàssica, no? O sigui, tu tractes el capital cognitiu cultural com a mercancia gairebé, no? En anglès em puc vendre tant a Austràlia com a Santa Coloma de Gramenet segurament, com a Alemanya, etc. Però això acaba no només no facilitant a tu ser part de la teva societat on estàs, sinó també acaba trencant el teixit social de la mateixa societat. I si jo vaig aquí, perdó que ho digui, jo com a semiguiri, quan vinc aquí, no, em fa molta mandra baixar al centre, perquè el turisme l'està matxacant i la gentrificació l'està matxacant. I tant de bo que l'1 d'octubre no només faci una baixada d'un 10% del turisme, sinó d'un 50%, si em pregunteu a mi. Esclar, això té un cost econòmic, no? però només com a punt així marginal. O sigui, el trade-off és important i en aquest sentit el que s'ha d'intentar aconseguir és trobar un equilibri que sempre serà difícil, precari, no? entre els factors que ens facilitin operar com a individus lliures, poder ser ciutadans del món, però d'un món que és un món terriblement complex i divers, no? Diversament complex, complexament divers. I això vol dir que si jo vull ser un bon ciutadà, una bona ciutadana de Catalunya, per exemple, el punt de trobar aquest equilibri seria que jo sigui una persona, ja dic, trilingüe, no? Perquè a part d'aprendre el català, que és l'idioma del país, i l'espanyol, que és l'idioma que obre el país a altres parts del que era el país, etc., i és un capital cultural també, haig d'aprendre l'anglès. I si sóc d'origen pakistaní, no? O si sóc d'origen belga, no? Hauré d'aprendre el flamenc i tal, o sigui, ja portem 4 idiomes, no? O sigui, el ciutadà a què s'adapta aquest model, la política educativa, la política lingüística, que s'adapta a aquest model, ha de ser una política molt sofisticada, no? Fora la república i una llengua, una nació, una cultura, no. Una república sí, una república sí, ja vaig acabant, però una república que sigui capaç d'articular aquest dilema, que sigui una república, diguéssim, per fer-ho en fórmules senzilles, multicultural, no? Això és una mica quadrar el cercle, perquè el multiculturalisme, com és també una mica
aquesta idea de fer córrer el personal fàcilment i a poc cost, té una tendència al neoliberalisme, al model dels ciutadans, no? que tothom parli el que vulgui a casa, i està molt bé, i farem la foto junts, però a fi de comptes parlem tots d'anglès i l'idioma de l'imperi, que és el que val. No? Això s'ha d'evitar, i ja acabo, aquesta és la pregunta que més m'agrada, i què més us agrada a vosaltres per la meva resposta, suposo, no? Quin model o projecte veieu viable i quin us agradaria per a Europa? Estic totalment d'acord amb la Catherine que no hi ha un model per a Europa. O sigui, tenim situacions molt diferenciades, no és el mateix Finlàndia que Catalunya, no és el mateix Galícia que Escòcia, etc. Això és evident, o sigui que hem de tenir polítiques multinivell. Però si volem tenir un model general, diguéssim, no? El model bo seria potser una combinació del model català, ja us diré quin és el model català, del model català i del no model alemany. A què em refereixo? A Catalunya el que heu fet molt bé, més o menys una mica, per, no sé per què, per inèrcia, per capital que ja teníeu, és trobar un approach de mestissatge cultural. No? O sigui, la identitat és una identitat de mestissatge. I aquí et contradiria tu, encara que sigui mestissa, és identitat. No? O sigui, aquesta identitat es basa en una concepció plural, oberta, però també al mateix temps republicana, ciutadana, del que tu has de tenir per formar part d'un col·lectiu. I la gent en molts aspectes, i ho hem vist en les mateixes xifres que ha ensenyat la Núria, hi ha un percentatge significatiu de la gent que això li agrada, o sigui, que tu vulguin fer part d'una cosa i al mateix temps no et vulguin trencar la identitat en plan jacobí, és una cosa bastant, bastant agradable i acceptable. Hauríeu de fomentar-ho més, hauríeu de tenir més diners per crear més infraestructures que permetin reduir aquest desequilibri entre capitals culturals, el valor de la llengua, és tot això que teniu molt ben preparat retòricament, ho teniu mal preparat materialment, no? Per motius que aquí no cal discutir, però jo crec que la normativa és bona i la pràctica és gairebé inexistent. No? Això potser aquí comença amb Alemanya, que a Alemanya no es parla gaire, però es fa la feina ben feta, com deia el president Pujol, i el model alemany és bo en el sentit de que ha fracassat el no poder o no voler crear aquesta oferta republicana. Això és el gran dèficit que té Alemanya de cara a la població immigrant, que és un percentatge brutal. Jo estic en una ciutat de 300.000 habitants, com Saragossa, si bé seria, no? On el 60% de la població té un origen, un migració en centre compte, un origen d'immigrant, no? que té com a mínim una mare o un pare que són fills d'immigrants, o ells mateixos immigrants. I molts d'ells, encara que siguin ciutadans alemanys, de fet no s'interessa més per la política russa o turca que per l'Alemanya. No? Això no és positiu per un concepte republicà de la convivència. Això s'hauria d'evitar. I això ho feu aquí més bé que Alemanya, però el que es fa més bé a Alemanya que aquí és simplement que si tu ets pobre, no? Ets immigrant, que tendeixen a ser pobres, la gran majoria, i vols emigrar a un país, als països on el risc de que acabis sent encara més pobre o marginal és molt, molt baix a Alemanya i a Suècia, perquè hi ha una política d'acollida bastant redistributiva també. Em passo el temps, doncs, sí. ja em quedo aquí. A Alemanya, Catalunya. Catalunya, Alemanya. Passarem a la Núria, hi ha hagut algunes qüestions que suposo que acabaran responent del que ha dit. Per tant, provo breument, 10 minuts. Bueno, jo intentaré no fer el mateix abús que abans del meu temps. A mi quan em pregunten coses sobre què hauria de fer la gent em sento una miqueta incòmoda perquè és com preguntar-li a un bibliotecari sobre què hauria d'escriure la gent. No? Vull dir, jo em dedico a intentar d'escriure i potser eventualment explicar com són les coses. Dit això, una pregunta com cap on ha d'anar la política migratòria de la Unió Europea implica respondre moltíssimes preguntes abans. Per començar, cap a on ha d'anar la Unió Europea i quins són els principis de justícia i igualtat que ens regeixen, si és que són comuns entre algun dels múltiples pobles que s'hi donen. Jo entenc, o en el seu moment, quan feia el meu Erasmus i em vaig convertir en ciutadana europea, que la Unió Europea hauria de ser una unió de pobles que compartim valors com la democràcia i la llibertat, almenys la llibertat negativa, i en aquest sentit, si som coherents amb aquestes idees, potser l'Europa més bonica de totes seria l'Europa de les regions.
No? Cal recordar o recuperar un principi que hauria de ser bastant important per la Unió Europea, que és el principi de subsidiarietat, és a dir, hi ha una part de la política migratòria que s'ha de gestionar com més des de baix millor, molt en especial la que toca la convivència entre les persones. I en fi, crec que també s'ha de ser realista, hem de pensar que la Unió Europea que tenim avui no és l'Europa dels pobles, és l'Europa dels estats. Hannah Arendt, una frase que m'agrada molt repetir de tant en tant, deia que enlloc és més patent la figura de l'estat que en temes d'immigració, migració i naturalització, i això és molt evident en quant a la Unió Europea. Quan jo defensava la meva tesi, un professor flamenc em deia, bueno, Catalunya no és un estat, però gairebé, no? Perquè té pràcticament estructures d'estat, això de nacions sense estat és relatiu. I jo li deia no, perquè quan parlem d'immigració això és evident que no, i em deia, bueno, i què passa si els estats acaben cedint les seves competències en matèria d'immigració a la Unió Europea? I la meva resposta va ser tan curta com això no passarà mai. Aquesta és la meva opinió. Què passa? La meva opinió també és com a ciutadana que crec que la Unió Europea hauria d'estar allà per apagar focs. És a dir, quan els estats cometen excessos en la seva gestió dels fluxos migratoris, per exemple, la Unió Europea hauria de recuperar tots els principis polítics que la fonamenten i donar un toc d'atenció a aquells estats que s'estan passant. Quina és la realitat? Que això no només no és així, sinó que és el contrari. És a dir, la Unió Europea ha fet Frontex. La Unió Europea fins fa res acceptava, tolerava i potser gairebé li semblava bé i tot el tema de les evolucions en calent, per exemple. El tema de les pilotes de goma a la platja del Tarajal. És a dir, hi ha coses que la Unió Europea ha deixat passar per alt i inclús ha decidit aplicar la seva manera. És a dir, l'acord entre la Unió Europea i Turquia pel que fa a la gestió dels refugiats no s'entén gaire si no tenim en compte tota la política d'externalització de la frontera que han fet països de la riba nord del Mediterrani. Quina ha de ser la política comuna migratòria? No ho sé, però segurament la que estem fent ara no. Jo crec que la Unió Europea hauria de fer el contrari, és a dir, donar aquests tocs d'atenció i entrar en aquells temes que igualen en positiu els ciutadans i els residents de la Unió Europea. És a dir, impulsar, per exemple, una política d'antidiscriminació i que prevengui el racisme en el si dels estats, això podria ser una cosa que podria fer a la Unió Europea. Quin és el rol de les nacions sense estat en tot això? Doncs, lamentablement, jo no veig que tingui molt rol, a no ser que agafi el paper de contrapoder. És a dir, com la Caterina ha expressat ja d'alguna manera, moltes vegades les nacions sense estat, i no només les nacions sense estat, sinó regions que tenen poders descentralitzats, juguen un contrapès a polítiques molt restrictives per part dels estats. Això és una cosa bona. L'aliança que pot haver-hi entre les regions i les localitats, els municipis, que són els que tenen més responsabilitat a l'hora de gestionar la convivència entre les persones, és un actiu que es pot utilitzar per justament intentar reduir els costos de la integració a nivell individual. Quin és el model viable? Ara es parla d'interculturalitat. No ho sé, estem provant coses. Jo el model alemany realment no el compraria. Exacte. Per això és bo perquè no hi ha model. A mi justament em sembla que, bueno, que això no és una cosa bona. Crec que Catalunya ha tirat per un model que és també igual que, almenys de nom, igual que la Unió Europea, és el model de la interculturalitat. Per què no provar-ho? Si el que hi ha hagut fins ara sembla que no ha funcionat, ara estem provant això, no hi ha úniques respostes a com ens hem de gestionar i com ens hem de relacionar, n'hi ha moltes. Si una cosa falla, doncs la canviem, i si no falla, la continuem. Ara estem en això, veurem quins efectes té a llarg termini la interculturalitat i si no ha funcionat, doncs adéu-siau. Molt bé, fantàstic. Doncs acabem aquesta primera ronda, després us obrirem el torn de preguntes, mirarem d'agrupar-les perquè anirem justos de temps, però acaba l'Oriol. Bueno, primer que tot, moltes gràcies. Em fa molt feliç que la Fundació IRLA, fundació relacionada amb el meu partit, dediqui un matí a aquesta matèria, i també vull aprofitar per agrair que totes les idees que hem aportat, les persones del partit que hem treballat aquesta matèria, han estat sempre molt ben recollides per la direcció del nostre partit i pel discurs públic del nostre partit, i això a mi em fa molt feliç, enormement feliç i enormement orgullós. Complementant, no contradient, sinó complementant al final de la intervenció de la Núria, a les properes eleccions, per exemple, del 21 de desembre, només hi haurà dues persones en posicions de sortida que seran diputats en el Parlament, previsiblement, vistes les enquestes que hi ha. Només dues, i les dues seran d'Esquerra Republicana. I no és una flor que no fa estiu, sinó que és una política continuada en tots els àmbits
de traduir en fets allò que en molts casos només són discursos. Intentar contestar totes aquestes preguntes en 5 o 10 minuts... És impossible. Què és així, 5 o 10? Són 10, el que passa que recolliu les que... Va, doncs 10. És impossible, totes són apassionants i a sobre algun intervinent ha afegit al·lusions que s'han de contestar per educació, no? Però per tant intentaré ser telegràfic i senzillament per mirar de motivar el debat posterior. Sí, existeixen polítiques de la Unió Europea, sí que n'hi ha. Hi ha com unes 7 directives aprovades que regulen les qüestions relatives a immigració, però no aborden el conjunt del fenomen, no ho fan globalment, sinó que són un reflex de les pors de la Unió Europea o de les pors dels estats. És a dir, hi ha regulació en matèria de retorn, que en realitat vol dir expulsions, val? La paraula que s'utilitza és retorn, quan diuen retorn vol dir expulsions, quan és retorn voluntari es diu retorn voluntari. D'això sí hi ha regulació, hi ha uns mínims compartits en quant a la definició dels permisos de residència i hi ha també definició en les polítiques d'interès egoista, per exemple, de treball qualificat. Existeix directiva de treball qualificat, o sigui, i existeix també uns mínims estàndards de la reagrupació familiar i algunes coses. Ara mateix hi ha una agenda molt intensa, legislativa, en 7 àmbits diferents del refugi, però per exemple, perquè sou una idea, hi haurà una de les d'aquestes 7 directives, serà regular com s'identifiquen les persones, les empremtes digitals, els aparells que han de compartir els estats. És a dir, no reflexen una visió holística de la matèria, d'una matèria tan complexa, que és una matèria que ens defineix com a societat, sinó són més aviat un reflex d'alguns interessos molt egoistes o molt particulars i de les pors. Lo qual és una catàstrofe, perquè com deia Anna Arendt i citava la Núria ara, la política migratòria el que té d'apassionant és que és una política que ens defineix. Quan tu et poses a pensar qui volem que vingui, quants volem que vingui i què els demanem als que vinguin, en definitiva estàs parlant de qui ets. I si la Unió Europea diu, quan respon a la pregunta qui ets, parla d'empremtes digitals i de codis compartits i d'expulsions, hòstia, doncs dona una imatge de si mateixa bastant patètica. I la Unió Europea no és això, la Unió Europea va néixer o van voler que naixés o ens hauríem d'identificar amb la pàtria dels drets humans, no? I amb el territori del món que hauria d'aspirar o s'ha vist a si mateix moltes vegades com la pàtria dels drets humans, no? Per tant, quan et preguntes quina política d'immigració, en realitat et preguntes qui ets. I això crec que de contraexemple, no existeix regulació ni política pública europea respecte a model d'integració, i la paraula integració donaria per una altra taula rodona, si permeteu parlaré d'inclusió en lloc d'integració, però en termes europeus es sol utilitzar la paraula integració, que se'n fa una bona definició equiparable al que nosaltres direm inclusió en la literatura europea que només llegeix les elites. Per tant, teòricament està molt bé, però només ho llegeixen les elites. Per tant, no hi ha sobre això. Sí, hi ha documents orientatius molt interessants, sí, hi ha una cosa que és el Migration Policy Group, que és assessor, i produeix literatura molt interessant dirigida a les elites, i podem trobar propostes polítiques de les quals aprendre, d'aquesta literatura, magnífiques, en l'entorn de les institucions i dels think tanks al voltant de la Comissió Europea, que s'implementin zero. Problemes a resoldre. Home, jo crec que ara mateix té un problema de concepció bàsica, la política europea en relació a la immigració. És a dir, el més esgarrifós de tot plegat és que s'ha oblidat aquest element central de que la política d'immigració diu qui ets, que la Unió Europea, per altra banda, s'hauria de veure a si mateixa com la pàtria dels drets humans, i que això no es correspon gens amb la realitat de la política migratòria, tot el contrari. Tots els països europeus tenen en aquests moments, exceptuant Irlanda, Portugal i l'estat espanyol i Catalunya, tenen en els seus parlaments grups racistes, que tots ells tenen més del 10% de vot. I en alguns països del 20% i en alguns països el 52%, com el cas d'Hongria, on el govern és racista, però el primer partit de l'oposició, costa d'imaginar, encara és més racista. O tenim el cas de tota l'Europa de l'Est, etcètera, etcètera. Per tant, el primer problema a resoldre és com concebem aquesta qüestió, europeus? Perquè tenim una histèria col·lectiva al·lucinant. O sigui, que el primer llibre sobre immigració a Catalunya el fes un demògraf català, el Jaume Vandellós, que es titulava alguna així com La decadència del poble català, no me'n recordo, el Carot sempre ho citava, això. Catalunya, poble decadent, val? En una nació minoritzada
fa molta pena, ho hem superat moltíssim, podem estar orgullosos d'això, però pot ser comprensible. Però que el Regne Unit estigui histèric per la seva identitat nacional, perdoneu, però si tots estem estudiant anglès, amb èxit desigual, no? Però tots estem estudiant anglès. Que Alemanya estigui preocupada per la seva identitat és com al·lucinant des d'una perspectiva de nació no només minoritzada, sinó també hostiada, com ara nosaltres. Que França estigui preocupada per això és al·lucinant. Per tant, europeus, tenim un problema. Per tant, primera necessitat d'Europa és seure al divan, i dir, escolti, anem a resoldre això de la identitat, anem a parlar-ne una miqueta. Perquè, clar, com que la política migratòria en realitat respon a la pregunta qui ets, és quan els estats diuen, escolta, sóc l'estat, no vull ser allò que diu que és Europa a si mateix. I per tant, hi ha una intensa posició de resistència a cedir competències a la Unió Europea, en aquest sentit. L'altre element que hauria de resoldre Europa, que hauríem de ficar-nos com a objectiu, és la responsabilitat internacional, el rol internacional en els conflictes que hi ha al darrere dels fluxos migratoris més precaris. Immigració no és pasteres. Val? La gent emigra per molts motius, per molts. A França, el darrer any, el principal motiu d'entrada a França d'immigrants era l'amor. Gent que es casa amb un altre, que s'enamora, que... per tant, immigració no és pasteres. Ara, és veritat que la part de la immigració més dramàtica, més vulnerable, que hauríem de prestar més atenció perquè és la més vulnerable, sí, té molt a veure amb conflictes internacionals. Hi havia un estudi que parlava d'enquestes fetes a la gent que arribava a Lampedusa, que al voltant, no me'n recordo, però una majoria molt àmplia, al voltant del 70%, fugien d'algun tipus de conflicte armat. Hi ha un estudi també del Centre de l'As per la Pau que diu en tots aquests conflictes armats hi ha venda d'armament europeu. Europa, que en molts aspectes de l'economia productiva doncs s'ha quedat enrere en el món, en l'economia armamentística té un rol molt principal. Espanya, que és un gran país per moltes coses, lamentablement és el cinquè exportador mundial d'armes. I aleshores la nostra implicació en els conflictes internacionals com a europeus hauria de ser una altra. La Núria ha esmentat el cas de Turquia, que és vergonyós, per cert, és un cas en el qual inspirat en el model espanyol d'externalització de les fronteres, on aquí els que diuen apreneu de nosaltres, que ho fem molt bé, són els de les pilotes de goma, els de les ganivetes aquestes, és Espanya el model de referència d'externalització de fronteres. Però hi ha el més brutal de tots, és el cas de Líbia, on es pacta amb Líbia la reducció de fluxos, però pactar amb Líbia no és pactar amb un estat amb mínima concepció d'estat, ja no dic d'estat democràtic, amb mínims d'existència d'estat, és pactar amb quatre grups terroristes que segresten gent que són profundament racistes i que estan tractant els negres com si fossin mercaderia, pitjor que bestiar. I això ho fa Itàlia i la Unió Europea diu amén. Per tant, la responsabilitat internacional és molt important. I si ens posem a la banda dels objectius, bueno, els objectius d'una política europea, jo crec que sens dubte, ha de tenir una component europea. És veritat que això a curt termini seria desastrós, perquè la visió que s'imposaria seria nefasta, i per tant, jo sóc europeista en tot, però en immigració seria un europeista prudent. En un termes ideals m'agradaria que tot això, em sembla evident que tard o d'hora haurà d'haver-hi un paper europeu fonamental perquè la regulació de fluxos des d'un país com Catalunya, però també des d'Espanya o d'Itàlia, etc., és impossible, estem junts, no som el Canadà. El Canadà i el Quebec ens serveixen per aprendre moltes coses. I quan es demanen referències, sens dubte, el primer país que em ve al cap és el Quebec i el Canadà, sens dubte. Però el Canadà i el Quebec estan a 5.000 quilòmetres de la frontera. Són països on fa molt fred i estan buits. Per tant, hem d'aprendre moltes coses, sí, però allà per què són països que podem aprendre moltes coses? Perquè la política de regulació de fluxos té una incidència real. Aquí no. Aquí les lleis i els mecanismes de gestió de fluxos eren els mateixos el 2006 i el 2010. El 2010 vam tenir un flux net d'immigrants zero, o 10.000 persones negatius, el 2006 de 170.000 entrades, de les quals estaven previstes 13.000-14.000.
Per tant, les lleis tenen una incidència relativa quan estàs a 13 quilòmetres de la frontera i quan aquesta frontera té una desigualtat de renda de 13 vegades. Per tant, objectius. Una política migratòria és qui ets. Si la Unió Europea vol ser la pàtria dels drets humans, la seva definició de política migratòria ha de tenir en compte això. Si no vol ser la pàtria dels drets humans, doncs aleshores que digui una altra cosa. Però, per tant, és això. Fluxes endreçats, sens dubte. Per tant, implicació en l'origen. La crisi dels caiucos, per exemple, podríem trobar elements criticables del que va fer l'Estat espanyol, però també elements que no són tan criticables. Com es va acabar la crisi dels caiucos? Amb una implicació en tot el flux, amb uns elements coercitius, certament, i molts retorns i expulsions, però també amb una cooperació molt en els llocs d'origen concret d'on venia el flux. O sigui, la cooperació amb Senegal, de tot tipus, la de desenvolupament i la policial, va ser el que va tallar el flux. Per tant, ha d'haver-hi un rol internacional si tu vols fluxes endreçats. També uns fluxes que reflexin una mica el que passa. És a dir, una vegada l'ambaixada espanyola al Mali, a Bamako, els vaig preguntar, dic, escolti, vostès quanta gent de Mali li han fet alguna vegada algun paper? Diuen, els últims 5 anys, zero. Dic, doncs miri, a Catalunya en tenim 12.000. Llavors, si la porta està tancada, tothom entra per la finestra. És possible obrir una miqueta la porta i desincentivar el pas per la finestra? És possible. Podem tenir programes de 1.000, 2.000, 3.000, 4.000 persones, només Catalunya respecte a Àfrica? Els podem tenir. Som un país que intercanviem amb el món cada any 100.000 persones. 100.000 persones entren i surten de Catalunya cada any. Tenir una cosa pactada amb Àfrica de 2, 3, 4.000 persones, Catalunya, que és un retaco dintre de la Unió Europea, hauria de ser possible. No ho fa ningú i seria una qüestió. Vaig acabant. Ha de tenir relació amb el mercat de treball, sens dubte. Només amb el mercat de treball, error. Perquè el mercat de treball no sap planificar-se. Quan tu demanes a l'empresariat, escolti, quants treballadors necessitaràs l'any que ve, no sap contestar aquesta pregunta. Aleshores, els canadencs què fan? Diuen, bueno, fem una estimació, perquè clar, pensen en el mite nacional de la colonització. Quin és el colono ideal? No? Quin és el tipus de ciutadà canadenc del futur que volem? D'aquí es pot aprendre una cosa, jo crec, que és la migració familiar. Jo crec que una cosa que hem de canviar claríssimament és, d'acord que la immigració ha de tenir relació amb el mercat de treball, perquè és de burros quan tens un 25% d'atur fomentar tot tipus d'immigració, per tant aquí hem de ser realistes, però ha sigut un fracàs humà que ha causat un gran dolor humà, que és un dolor invisible perquè les patidores són dones llatinoamericanes invisibles, en gran part, també homes marroquins, també dones marroquines, també altres coses, però com a gran col·lectiu és aquest. Quasi 200.000 famílies catalanes de classe mitjana haguessin estat de mitjana 8 anys separats dels seus fills, no parlaríem d'altra cosa als diaris. Doncs això ha passat en el nostre país. Amb unes conseqüències de dolor humà inacceptables, però també amb unes conseqüències de fracàs escolar que no hi guanya ningú. I per tant, una de les coses que crec que s'ha de fer és la concepció familiar. I model, deixa'm dir model. Molt ràpid. Vale. Crec que nosaltres hem llegit i hem après molt sempre de Canadà i Quebec, però sempre amb aquesta prevenció que us deia abans. La situació del seu país i del nostre és molt diferent. Nosaltres tenim la frontera a 13 quilòmetres i és la segona frontera més desigual del món. La possibilitat de racionalitzar la gestió de fluxes no ens la podem plantejar al Mediterrani, és una altra història. Però per què? Perquè nosaltres hem anat fent, i ens hem inspirat en aquests, però si em digués un model jo diria Catalunya, ho sento, però diria Catalunya. Per què? Bueno, potser perquè no hem tingut la capacitat coercitiva, perquè no hem tingut el poder polític suficient, no ens hem dedicat a anul·lar la identitat de ningú. Si haguéssim tingut capacitat coercitiva, no ho sé que haguéssim fet. No ho sé. Crec que hauríem estat bastant assimilacionistes, però no ho hem estat. I ja que no ho hem estat i ha resultat que hem practicat un interculturalisme sense saber-ho, en el sentit de que no esborràvem la identitat de ningú, potser perquè no podíem, ara podríem dir perquè no volem, al mateix temps hem demanat a tothom que incorpori també la participació a la nostra societat. Dit amb una frase molt planera, perquè jo crec que aquesta matèria s'ha de parlar amb frases molt planeres, perquè l'important és el que fem tots i cadascú de nosaltres a tot arreu, no el que diguem les elites, i m'agrada molt aquesta distinció que fa la Núria. Dit d'una manera molt planera, el model català hauria de ser aquell que diu
Jo no li demano a ningú que deixi de ser qui és, però convido a tothom, o li demano a tothom, que, i aquí afegim un toc republicà, per virtut ciutadana, per deure cívic, sigui també català i catalana. El convidar ho hem fet perquè era una estratègia de supervivència, el Joan Manel deia el nostre mestissatge, la nostra història de mestissatge estructural demogràficament, dit en termes Anna Cabré, clar, escoltin, és que nosaltres el 1931 teníem un 31% de persones nascudes fora de Catalunya, el 1972 un 38% i ara un 37%. Nosaltres som una gent que parlem en català als nostres avis un 29%, parlem en català als nostres pares un 32%, a les nostres parelles un 34% i als nostres fills un 40%. És a dir, estructuralment som això. Aquest any a Catalunya el 32% dels nens que neixen tindran com a mínim un progenitor estranger i el 22% dels matrimonis tindran com a mínim un cònjuge estranger. Per tant, som estructuralment incorporadors. I l'única estratègia de supervivència que tenim com a poble és ser incorporadors. I no hem tingut el poder coercitiu de borrar-li la identitat a la gent i ara hauríem de dir, quan el tinguem, que el tindrem, no perdeu les esperances, serem república, no l'exercirem, sinó exercirem el poder coercitiu per convidar a ser també, no en lloc de, sinó també catalans i catalanes. Moltes gràcies. Bé, merci a tots els ponents. Veieu que tenim molt poc temps, per tant us convido a fer un parell de preguntes, però catalanes que siguin molt concretes, perquè ells puguin dir una frase que sigui molt concreta també. Tres i prou, perfecte. Moltes gràcies a tots vosaltres, francament és un plaer escoltar-vos. Un factor que no puc evitar d'exposar-vos. Venim tots de necessitats, ens creiem les nostres necessitats indistintament de l'origen de l'estratus social. En aquestes necessitats hi ha el factor de la vivència, no diré de la supervivència, la vivència. I en la vivència incorpora, perquè el món és així, el factor econòmic. El factor econòmic divers, molt divers. No cal que m'extengui, en sabem. Com es contempla el factor econòmic en el qual la mundialització ens abasta en aquest concepte de gran diversitat i m'atreveixo a dir, això sí, desori. Factor econòmic i desori en aquest encontre que ha de ser havia efecte d'una vida millor col·lectiva. Només tenim un planeta. Factor econòmic. D'acord, merci. Molt ràpid també. Este, directament per Oriol. Fa un temps, un any o així, o sempre, has parlat de que el futur o que se veria el que és l'èxit o no de la inclusió o la integració dels immigrants en los fills y fillas de la inmigración. Aquí a tres carrers, unos nois nascuts a Catalunya, formats a Catalunya, sé que és l'excepció, per sortir de la idea d'excepció, si diguem, podries en dos paraules, una frase, dir que qual és l'error o què tenim que fer millor perquè això no... De Ripoll i de la Rambla, el mateix. Tercera i última. Hola. Tornant a la presentació de la taula que ha fet la Laia, el crisol europeu i la perspectiva i el vector històric d'Europa i les diverses estratificacions de migratòries europees com a factor també integrador. Aquí veig la senyora Franco, que segurament sou germànics d'origen, el senyor Kraus, que alemany o català, i així hem estratificat mils d'anys. No? Gràcies. Bé, si algú de vosaltres s'ha sentit interpel·lat per alguna pregunta, tu Oriol directament, però si vols començar tu a respondre aquesta també de forma breu. Sí, amb dues paraules fer una frase, és una frase molt tonta o és impossible.
I més del 17 d'agost. 17 d'agost. Algunes apunts per a la reflexió. Primer apunt. La resposta catalana, perdonin, ha estat extraordinària en relació a d'altres respostes. Ha marcat un canvi de tendència. El president Puigdemont, avui a l'exili, amb el vicepresident Junqueras avui a la presó i l'alcaldessa Colau, van sortir a poques hores de l'atemptat i varen dir: continuarem sent un país d'acollida. Hòstia, cuidao, eh? Sí, clar, ho han vist en algun altre lloc, això? Poques hores de l'atemptat. Van dir, evidentment, solidaritat amb les víctimes, tot el que es diu il·lògic i humà, òbviament, però van dir això, eh? Bueno, ho deixo perquè em sembla molt rellevant, em sembla molt rellevant. Però per què? Jo crec que, o sigui, ara estem en un moment, nosaltres tenim el gran procés migratori 1997-2010 i ara estem en un moment en el que el 80% de les persones que encara tenen nacionalitat estrangera, per tant, agafa un subgrup menys, entre cometes, integrat, però el 80% ja fa més de 5 anys que viuen a Catalunya i el 50% més de 10. Per tant, canvi de fase, senyors. No vol dir que no continuï arribant gent. Abans del procés migratori teníem uns intercanvis de 20-30.000 persones, ara tenim uns intercanvis de 100.000 persones. Per tant, la immigració existirà sempre, continuem tenint immigració. Però tenim una situació que és nova, 80%, 50% més de 10 anys. I el que, com ens anirà? Perquè fins ara ens ha anat bé i podem dir que el model català és collonut, fem les coses molt bé. Vale, això és la hipòtesi optimista. La hipòtesi pessimista, que també s'ha de tenir en compte, és el model català va bé, pausa dramàtica, de moment. Perquè catalans i catalanes, porteu poc temps, eh? Si tu vas a Bèlgica fa 30 anys, dius, uau, quanta diversitat, que bé que ho porten. I Bèlgica avui té problemes. De què dependrà això? Com ha dit el Javier, i ho subscric i ho he dit moltes vegades, de la mobilitat social dels nostres fills. Si els nostres fills tenen mobilitat social i igualtat d'oportunitats amb independència del seu origen, no ho dubteu, serem el millor país del món. I si no, tindrem els problemes de tothom. I per tant, ens hem de trencar el coco en això, en la mobilitat social dels nostres fills. I com va? Pues el curs escolar 15-16 no van graduar a quart d'ESO, el 9,9% dels nens amb nacionalitat espanyola, però no el van graduar el 18% de nacionalitat europea, el 20% d'europees generals, el 24-25% d'europees de l'est, el 30% dels llatinoamericans, el 32% dels marroquins, el 34% dels asiàtics i el 41% dels subsaharians. Xifres catastròfiques, però que en els darrers anys han anat millorant. O sigui, fa 5 anys endarrere eren més catastròfiques, però es compten catastròfiques encara. En el cas 17 d'agost s'hi afegeix una segona visió, que no és tan social i que té un element subjectiu. I jo crec que aquest enfoc també s'ha de tenir present per explicar-se què passa. I això és molt complex, recomano que s'ha escrit moltes coses, jo m'inspiro bastant amb el que diu la Chotegui i amb el que diu l'Olivier Roy. Crec que hi ha un article de l'Oliver Roy, entreu al Google i busqueu-lo, al Guardian, que és boníssim, i no explicaré què diuen ara, però sí us poso una dada perquè pensem tots. Què va passar amb aquests nois? Bueno, hi ha una responsabilitat individual ineludible. O sigui, quan un tio agafa una furgoneta i mata gent, té una responsabilitat individual. Per tant, el que diré a partir d'ara de factors socials serveix com a element explicatiu, no justificatiu. En primer lloc, s'ha de dir les coses com són. Segon, eren 12 nois de 5 famílies, 4 grups de germans. I de les moltes coses que hem estudiat del cas, hi ha una dada que a mi em fa pensar moltes coses. Dels 10 progenitors, 9 són analfabets. I el que no ho és, en fi, tampoc és per tirar coets. Llavors, clar, penses, com han crescut aquests nois? Des dels 8 anys, potser, sabien més coses de la societat on vivien que els seus pares? Quina orientació han tingut? Quina vivència han tingut quan es produeix el contrast entre l'entorn sociocultural de casa i l'entorn sociocultural de la societat d'acollida? Quina valoració fa la societat d'acollida de l'entorn sociocultural de casa?
com t'acull l'entorn sociocultural d'acollida? Clar, a Ripoll tothom diu, no, no, estàvem molt integrats. Jo, un regidor em va dir, si us vaig veure fa 15 dies pel carrer, i li vaig dir, adeu, adeu. Vale. Collonut, no? Me faig caricatura i sóc injust, que em disculpin, disculpeu-me, però aquí m'apret estar nerviosa, sí. I per tant he d'acabar. Però compartíem grups de WhatsApp, compartíem nòvies, bueno, compartíem nòvies, vull dir, teníem nòvies teníem barreja, cap ni un tenia una relació estable amb cap noia que no fos d'origen marroquí. Anàvem a la festa d'aniversari a casa de... la societat d'acollida, què pensa dels marroquins i concretament dels marroquins analfabets? Quina influència té això quan ets adolescent i construeixes la teva identitat amb les peces que tens per allà? Et falta alguna peça? Sí. I què passa quan et falta alguna peça? Que te la inventes. La primera persona que va comprar, això m'ho diu el Sergi Sabrià moltes vegades, que va comprar un burca a Palafrugell, eren unes nenes que la van comprar per internet. I els seus pares al·lucinaven pepinillos. Però filla meva, què has fet? No, és que avui construir un islam de debò. Tu, mare, no ets una bona musulmana. Jo t'explicaré com és l'islam de debò. Hi ha una peça al mig en la construcció personal que falla. I després hi ha un confident del CNI que passa per allà. Bueno, són elements que ajuden a pensar que no requeriria molta més explicació, òbviament. Sí, era una pregunta llarga i crec que també va molt relacionada amb la que has fet del factor econòmic. No sé si algú de vosaltres en vol parlar, tampoc és que tinguem molt temps, però... I sé que és un tema complex i llarg. Bueno, jo vull dir alguna cosa a títol personal, com els que heu estat a la meva presentació sabreu que estic treballant a Austràlia. Si algú s'imagina que hi soc per plaer, no. Dic que si algú es pensa que soc per plaer a Austràlia, no. És a dir, jo soc allà perquè van haver una sèrie de retallades massives de la recerca a Espanya, també a Catalunya, i si no hi ha diners, no hi ha feina, si no hi ha feina, un marxa. Jo porto amb 9 mesos a Austràlia i començo a dir a la gent que conec que jo ja sóc mig australiana, perquè al final el que jo tinc a Austràlia és una feina, un contracte de més de 3 mesos i vaig a comprar al mercat, perquè ja no m'importa tant el preu del menjar. Crec que la identitat i l'estabilitat social i econòmica són claus per entendre qualsevol tipus de comportament d'una persona a la societat. La primera entrevista que jo vaig fer quan feia la meva tesi doctoral era un membre d'un partit polític català que em deia, bueno, què vols dir amb integració? Tu dona-li una feina, un lloc on dormir i pau social a una persona i et diré si està integrat. Només volia dir això, ja està. Només per fer un matís, no? Perquè de fet estic gairebé d'acord amb tot el que s'ha dit, no cal que ara pontifiqui, però crec que l'economia és important més aviat com a variable que intervé en una mena de reconeixement social o d'èxit individual que no pas com a factor que ho explica tot. No? En aquest sentit, el que és important, més que el rendiment econòmic, tant per una banda per la societat d'acollida com per l'altra banda per la que immigra, no? És la sensació de ser reconegut com a subjecte que és part d'una tasca col·lectiva. Crec que en el cas de Ripoll, vull dir, jo tampoc no li donaria tanta importància, però el que és obvi i el que també es comença a notar i és el síndrome francès i belga, de fet, no? que hi ha hagut sempre molta visibilitat simbòlica, tothom sortia a la foto, no? Eres part de la república, encara que et diguessis Abdul Hassan no sé què, però a l'hora de la veritat, quan deies soc Abdul Hassan no sé què i volies feina, no te la donaven. En canvi, a Alemanya, que mai t'han reconegut com a Abdul Hassan tal, i et deien tu ets un gastarbeiter, no? un treballador passatger que tornava a casa, almenys aquest Abdul Hassan trobava feina, els seus fills tenien la feina al batxillerat, inclús entraven a la universitat, i ha anat fent. Hi ha hagut un reconeixement més real que simbòlic, per això deia Catalunya i Alemanya, entens el que a això em referia. Jo crec que el que indica Ripoll és que estem canviant una mica de si és un símptoma real, això no ho sé valorar, però ara és un incident únic, per ara. Però el que indica Ripoll que, evidentment, aquesta visibilitat simbòlica, no? la gran capacitat d'acollida que teniu, que jo mateix ho he dit, que teniu i que Catalunya té, la capacitat de mestissatge,
l'alcalde de Ripoll que li diu adeu i es pensa que dient-li adeu i el reconeix, no? Perdó? Un regidor, bé, encara que fos l'alcalde, tu és igual, no? Això no és prou, sinó la visibilitat ha de, també ha de comportar representació real i efectiva. Vull dir, aquí mateix quanta gent hi ha d'origen immigrat, no? En aquest acte, i en aquesta mena d'acte, que n'hi ha 50 cada any, quant pes real de la part immigrada hi ha? Jo vaig quedar molt impactat, i acabo, és l'últim que dic, no fa gaire, a l'octubre, al Centre de Cultura Contemporània, aquí mateix, va parlar l'Àngela Davis, no sé si algú hi va anar, de vosaltres, i a mi em va cridar molt l'atenció que havia, estava ple de gom a gom, brutal, eh? Vull dir, van haver de tancar el recinte i tot perquè no hi cabien, i el 80% del públic era jovent català, catalanes, no? D'origen afrocatalà o afrocaribeny i tal, o sigui, totes parlant un català immaculat, vull dir, això també em va cridar molt l'atenció, tothom li preguntava a l'Àngela Davis en català, però tothom es queixava de la falta d'inclusió de la societat on eren, i m'imagino que parlaven de la catalana, vull dir, s'entenia, o sigui, hi ha una, evidentment, el primer pas, l'acollida funciona, però el pas següent haurem de mirar, potser és el més complicat, no? El que requerirà més sofisticació i més estratègia. Però, és clar, això és fàcil dir-ho i molt difícil implementar-ho. Just to add on the economic factor, it's another level of analysis, but it's also different in the way we see things. For example, Peter was speaking about his own experience in Finland or whatever, but you know, there are immigrants, but there are also expats, expatriés, and that's all about economy or income, because you will speak about expat when you are high mobility or high income, but you will speak with immigrants when there are maybe. It's also because of Europe, because we are speaking of third national country, but if someone is coming from the United States or Tokyo with high degree, we will not speak about immigrants. And that's an economic cleavage also in our way of seeing people from outside. And that was the same with Canada. We spoke a lot about Canada and Quebec, but in immigration fields, the situation is so different because the borders are really different and the part of active or passive immigration is different, because active immigration is when you choose people, they are recruiting a lot of economic immigrants. It's the same in Australia. So they are choosing people really on degree, on language, and they are high qualified people. In Europe, we have a different kind of immigration. It's more passive. We do not choose people. And so sometimes we are a little biased about these things because the economic factor is so important in the diversity of people coming. And maybe we do not call them the same, or we compare with different country, but we have to take into account the economic factor after all. Una cosa molt breu només, complementària que s'ha dit, perquè s'ha dit en alguna intervenció que la immigració és un fenomen urbà. A Catalunya no. I ho dic sobretot pels que no són de Catalunya de la taula. A Catalunya no. És un fenomen urbà i rural, les dues coses. Tenim una imatge de la immigració a la retina que és urbana per la història del segle XX, però la immigració del segle XXI ha estat un fenomen camp-camp, ciutat-camp i camp-ciutat, de tot, eh? És a dir, a Catalunya les comarques que tenen més immigració són l'Alt Empordà, el Montsià, el Baix Ebre, la Segarra, per damunt dels Vallesos, del Baix Llobregat i del Barcelonès. Badalona, per exemple, que té imatge i tots teniu la retina, un lloc amb molta immigració, Badalona, doncs mireu, Badalona està 2 punts per sota la mitjana catalana. Val? Ja està. Vull dir que és un fenomen urbà i rural, Catalunya és un fenomen dispers. Pels sectors econòmics que van atreure aquesta immigració, per res més. Bé, només agrair als ponents totes les seves intervencions i reflexions, esperem que us endulleu alguna cosa. Moltes gràcies per haver vingut, i ara el Joan Manuel i l'Oriol tancaran, clouran aquesta jornada. Gràcies. Abans de donar-li la paraula a l'Oriol Amorós, amb qui d'altra banda de fa molts anys que coincidim amb la visió d'aquestes qüestions,
Només deixeu-me comentar una anècdota i fer una afirmació categòrica. L'anècdota és que probablement un dels dos o tres romanistes més reputats del món, el Hans-Ulrich Gumbrecht, que és professor a Stanford, ell va explicar fa uns quants anys en una conferència aquí a Barcelona l'enorme esforç que havia fet per intentar no sentir-se alemany. I que en bona part per això, per una colla de vicissituds familiars i de connexions familiars amb el règim nazi, ell havia marxat a Califòrnia i havia intentat de forma perseverant sentir-se americà. I al final, ja amb una certa edat i aquí a Barcelona, ens confessava que no se n'havia acabat de sortir i que en algun moment havia pensat que el fet de petitet no haver estat jugant en un jardí d'un entorn d'aquelles ciutats americanes amb el seu pare tirant-li una pilota de béisbol i ell agafant-la amb un guant, que probablement això li impedia sentir-se plenament americà i que de tant en tant li sortia l'alemany que ell portava dins. Això que va tenir un caràcter una mica de confessió, jo crec que parla una mica de la complexitat que abans el Peter expressava quan parlaves d'identitat, els projectes tenen identitat. Bé, el projecte català té identitat, però no pretén que l'hipotètic estat català li digui a la gent quina és la seva identitat. Ser català és un dret, sentir-se català és un dret, parlar català és un dret, formar part de la cultura catalana és un dret. És possible que hi hagi elements objectius que venen del passat que tinguin a veure amb la identitat de la comunitat. Però en qualsevol cas, l'aposta política que hem fet és que la voluntat, els factors subjectius, siguin els determinants del perfil de la comunitat. I això és el que jo crec que ens fa que el projecte català, el projecte del catalanisme, la major part de membres que en formen part no se senten, per cert, nacionalistes, sigui tan obert i tan adaptat a les condicions de la globalització. I per això probablement l'experiment d'enginyeria social que estem duent a terme aquí, esperem que a partir d'aquí pocs dies, amb una mica més de sort i de fortuna i de suport europeu, pot tenir un caràcter interessant per a la resta d'europeus. No? Simplement era comentar-vos aquestes dues coses i tot seguit li passo la paraula a l'Oriol Amorós, que ja ha dit avui moltes coses molt interessants, i si vols dir alguna més per tancar. La veritat és que, doncs sí, vull dir alguna cosa més perquè crec que vull aprofitar l'ocasió per compartir-ho amb molts de vosaltres, que a vegades hem parlat de moltes coses, però d'aquestes específicament en una jornada sobre la qüestió monogràfica no tant. No? Bueno, una mica del que ens ha passat, del que hem fet i tal, n'hem parlat fins ara. I ara què, no? I ara què hem de fer? Perquè estem en aquesta situació, no? Estem en aquesta situació en la que comencem la segona etapa, on compta més que fan els fills de la primera immigració que el procés d'acollida. Jo no estic d'acord que haguem acollit també, Peter, perquè crec que ho hem enfocat bé, però ens han mancat molts recursos per fer-ho, molts recursos. I per tant, aquí hi ha una primera de les coses a fer. Jo crec que hem de perseverar en aquelles coses que han funcionat, que la primera és l'objectiu ciutadania, és a dir, sabem que la immigració ens diu sempre, en tots els moments de la història, en totes les immigracions, el migrant quan arriba et diu jo he vingut a treballar, estalviaré i me'n tornaré. Probablement és la idea que la Núria Franco ara té mateix a Austràlia, no ho sé, però l'estadística ens diu que la majoria no faran això i que es quedaran. Esperem que la Núria torni, però no ho sabem. Amb una perspectiva històrica hauríem de pensar que no, que serà australiana. I per tant... Farem encàrrecs de tant. Sí, ens agradaria que tornés, però... Per tant, aquesta visió catalana de que l'objectiu és la ciutadania, que vostè m'està dient que se'n anirà, però jo per si de cas treballaré com si es quedés i els seus fills aniran amb els meus a escola i probablement alguns d'ells s'enrotllin,
Aquesta perspectiva catalana crec que és molt important. El treball pel consens és molt important també en aquesta política. Catalunya va fer una cosa que hi va tenir un paper molt important la Meritxell Benedí, que està avui a la sala, que no l'ha fet ningú més a Europa, que és el Pacte Nacional per la Migració, que el mèrit no va ser tant dels que estàvem al govern, sinó sobretot dels que estaven a l'oposició, que és més difícil sempre que el que està al govern. I crec que això no ho va fer ningú més a Europa. I aquest intent de consens en aquesta matèria continua sent important. El dilluns vaig a consensuar coses d'aquestes amb l'Antonio Balmont, alcalde de Cornellà. Algú de vosaltres, millor en broma, segur que en sèrio no, em direu, no, amb el Balmont no. Doncs sí, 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 anirem al Balmont a consensuar coses d'aquestes. I amb la Núria Marín, i per descomptat molt més fàcil, amb tota altra mena d'alcaldes que coneixeu. No? Però és molt important. I el segon, l'enfoc interculturalista, que és la pràctica no explícita que hem tingut i que crec que ara és el moment que la fem explícita. Que li donem al ciutadà de peu un manual senzill per resoldre la convivència en la diversitat sempre. A no gaires metres d'aquí va haver-hi fa pocs mesos un debat, no el vull definir perquè els adjectius serien crispat, nerviós, histèric, bueno, no el vull definir, perquè unes mares d'una escola van dir que volien que els seus fills mengessin halal. Al final de la pel·lícula, us explico, no us explico tota la pel·lícula perquè és llarga, però us explico, faig l'espoiler, final de la pel·lícula. Els dimarts i els dijous, en una escola que té 20 adaptacions del menú per motius sanitaris, perquè hi ha pares vegetarians i fins i tot perquè hi ha pares vegans, els dimarts i els dijous es faran dos segons plats. Per tant, si era tan fàcil de resoldre, ens podíem haver estalviat tot el mal rotllo anterior? I clar, això és les coses que passen, i que passaran, i que passen a carrer, i que generen moltes percepcions, i que fan que en aquests moments desenes de milers de nens catalans, quan van al mercat amb la seva mare a comprar, senten insults. I hòstia, que desenes de nens, de milers de nens catalans estiguin creixent, anant a comprar amb la seva mare al supermercat, veient com el segurat les vigila una mica més, les assegueix, com alguna senyora veïna del poble canvia de vorera, o quan no seuen al seu costat de la seva mare al banc del metro, és un tema molt fotut, eh? Compte, eh? Per tant, ara comencem a tocar aquests temes. Afortunadament, els assistents de la conferència de l'Angela Davis van presentar moltes crítiques. Això és un primer pas d'integració. Començaran a haver-hi reivindicacions culturals. Començaran a haver-hi reivindicacions en funció de la identitat que fins ara no s'havien produït, perquè la primera immigració és gent que pren una decisió molt dura, migrar 5.000 quilòmetres, ho aguanten tot, callen, sofreixen en silenci. Les centenars de milers de dones que han estat separades dels seus fills durant 8 anys ho han sofert en silenci, però els seus fills parlaran. I això és bo, perquè vol dir que exerceixen de ciutadans. I cal donar una resposta. I per tant és el moment que diguem explícitament el nostre model és la interculturalitat. No agredirem la identitat de ningú i convidarem a tothom a compartir-ne una. I això és molt important que ho tinguem clar. Farem i continuarem posant en primer terme, perquè sense el factor econòmic, com s'ha dit, la resta és xerrameca, polítiques d'inclusió. Tothom a dins i ningú fora. Tothom a dins. On eren els nou pares analfabets? Eren fora. Volem tothom a dins. Polítiques d'interacció. Com s'ha dit, en aquesta sala no hi som tots. A banda que falten els presos, no hi som totes les persones, els diferents perfils socioculturals de Catalunya. Al Parlament no hi som tots. Al cos de Mossos d'Esquadra no hi som tots. Els claustres de professors són blancs, quan les escoles del metro i mig en avall són tutti colori. Clar, això no pot ser que una criatura creixi dient, mirant cap amunt i dient, dels que som com jo no n'hi ha cap de referència. No pot ser. Per tant, inclusió, interacció, valoració positiva de la diversitat. La diversitat porta conflictes, sí, negar-ho és absurd, però hi ha elements positius. Deixeu-me posar un exemple. A Catalunya, no us ho creureu, però hi ha 60.000 catalans que parlen xinès. Podem optar per intentar que l'oblidin
o podem optar per treure'n partit. Ells ja s'han organitzat. Nosaltres l'únic que hem fet és donar-los espais a les escoles. Potser hauríem de fer alguna cosa més. Però hi ha com 40 o 50 escoles. O sigui, a Catalunya hi ha escoles que ensenyen xinès. Són de dos tipus. L'escola Tau, elit, i les escoles de Badalona i de Sant Adrià del Besòs. És una oportunitat per les escoles percebudes com les més excloses ser referents de màxima qualitat en matèria de plurilingüisme? Pot prestigiar aquestes escoles? Que el teu fill pugui estudiar, pugui veure xinès, hindi... Hem d'aprofitar aquestes oportunitats que tenim? Per tant, hi ha elements de la diversitat que hauríem de ser una mica més vius i aprofitar-los una mica més? Sí. I al revés, hi ha elements d'odi? N'hi ha. Tenim islamofòbia? En tenim. En tenim. I tenim ideologies d'odi. Per tant, aquí ha d'haver-hi un combat molt de front. Per tant, nosaltres el que diríem és reptes per la propera legislatura o reptes de futur, inclusió, tothom a dins, ningú fora, interacció, tothom ha de fer una passa per trobar-se, tothom ha de fer una passa per trobar-se i combat de cara contra les ideologies de l'odi. I si fem això, com que en l'apartat inclusió hi incloc tot l'element mobilitat i igualtat d'oportunitats, si fem això, que no és impossible, o sigui, en èxit educatiu, per exemple, si em diguéssiu una prioritat, èxit educatiu, number one. En èxit educatiu és veritat, hi ha propostes que les duem al programa, que estan molt bé, que diuen que gastem el 6% del PIB, collonut, però passaran 30 anys. Hi ha propostes que és veritat, de fons, que diuen, escolta, el tema clau és la formació del professorat, vale, d'acord, suposant que el dilluns ja funcionés això, tindria efectes també de 15 a 20 anys. També. Hi ha coses que hem de fer demà i que no són cares i no són impossibles, hi ha escoles que les fan i funcionen. Tenim grans escoles, però no són majoritàries. Per tant, si tenim mobilitat social i igualtat d'oportunitats i èxit escolar per tothom, no ho dubteu, serem el millor país del món. Moltes gràcies. Que no som, Escolta'm, gràcies per liderar aquestes polítiques a Catalunya amb molta autoritat personal, sincerament. I deixeu-me només acabar agraint-vos la presència, agraint al CIDOB haver pogut estar tan ben acollits avui aquí, també a tots els participants que heu facilitat que es pugui fer la jornada amb els vostres coneixements, i també a la Fundació Copieters, que de fet és qui impulsa una mica tot això, i d'aquí la Fundació IRLA, diguem-ne, n'és només una part. Moltes gràcies a tothom.